Una de les persones que va viure in situ aquestes imatges que veiem ara del tram 26 és en Josep Maria Aran, de la Nessa de Cardedeu. Bona nit. Bona nit. I gràcies per seguir. I gràcies per, per convidar-nos. <laughs> Primer de tot, i amb aquestes imatges encara molt fresques a la memòria, et preguntem com ho vas viure tu, aquesta diada. Aviam, meravellosament. De totes maneres, voldria fer la introducció prèvia. Les dinàmiques dels fets van tan ràpides que d'alguna manera doncs, parlaré més a títol d'impressió personal, com en preguntes, que no pròpiament a l'ANC, perquè la reunió de l'Assemblea Ordinària l'hem de tenir, demà passat, i mm. encara no he pogut contrastar... Ho valorareu amb ah, el Exacte, ho inclús la, la comarcal, es trobarà, hi haurà una reunió demà, esclar, mm. evidentment, ara, per això, perdó per aquest incís, que d'alguna manera mm. és més a títol, a títol personal, si moltes coses crec que puc, re, puc expressar el sentiment mm -hmm. de molts, molts col·legues perquè així l'ambient que tu vas detectar eh, hi havia més intensitat, perquè també hi havia altres persones que deien que comencen a estar una mica tipes d'haver de sortir l'11 de setembre no? I, i fer aquestes performances que, que, que des de l'ANC. És cert, però també és cert que si fos tan així, de només la part negativa que és el cansament que hem expressar, no passaria com any rere any a la quantitat de gent. No solament no disminueix, sinó que augmenta. Fins i tot aquest any hi va haver-hi unes quantes persones més que amb els autobusos van baixar que l'any anterior. És és a dir, que sí que és certa aquesta sensació de cansament, però l'alegria, l'emoció, les ganes de participar ho compensen d'una forma, però, però per mi, totalment, totalment positiva. Des de l'ANESE sou un sou motiu de molts titulars als mitjans de comunicació, un dels últims amb unes declaracions de Jordi Sánchez, president de l'organització, que va assegurar que esteu preparats per la desobediència. Aquesta desobediència amb què es pot traduir? aviam, la desobediència en fet de fet, eh, ho posaré tal d'exemple sempre és eh, amb, amb una qüestió coercitiva que pugui vindre doncs, de l'estat espanyol en un moment determinat d'exemple, per exemple, eh, a tall d'exemple pot ser el 9N no votareu doncs pues vam, vam exercir una desobediència i vam anar a votar una altra desobediència pot ser doncs és a dir i ho invento, heu de posar doncs els ingressos del, de, la, de les vostres declaracions, heu de posar t'agradi o no t'agradi doncs a la, a la, a la, a la, a la la hisenda, la hisenda espanyol, però, però doncs, si sí, per cas llavors tenim una alternativa de fer-ho a la catalana, ho farem a la catalana. Però insisteixo, eh, la, les, les la desobediència s'ha de basar, primera, en una situació que d'alguna manera, una imposició que et vulguin fer de manifestament doncs, contrària a lo que hagi dit en el seu moment els nostres representants en el Parlament de, de Catalunya i que d'alguna manera representi una, una, una qüestió concreta en cada moment. És a dir, d'entrada, no, no ens podem inventar una situació abans de que passi. És a dir, que després tot totes maneres les assemblees ja ho valoraran i la pròpia ANC en el seu conjunt també ho valorarà. Seguim valorant declaracions, aquesta vegada de Quim Torra, d'Unió sí. Cultural, que, que deia que fins ara coneixíem el, el nombre mínim de gent que es mobilitza, parlant del 9N d'aquesta última diada també, però que no sabem encara eh, el sostre de vots independentistes, que és una cosa que descobrirem properament el 27 de setembre. I com a títol personal, opinió, això personal, creus que hi ha molt marge? És a dir, hi ha molts més, veurem moltes més bulletes independentistes al 27S que manifestants van veure divendres a la Meridiana? Jo penso que sí, jo penso que sí per una raó, perquè les campanyes que es fan en sentit contrari eh, no solament mobilitzen eh, a gent que pot estar doncs, en mandrida eh, per, la, per la qüestió aquesta o pel cansament que comentaves abans, però coi, també n'hi ha que d'alguna forma per la, eh, per, per, per la situació oposada també s'hi poden presentar. És a dir, que jo crec que el sostre no s'ha aconseguit. Sí que és cert que pot ser, coi, quan tu tens quatre anys seguits d'unes riades que no hi ha precedents arreu, de no hi ha cap llavió, cap país del nostre entorn, o imaginem unes manifestacions similars que passaria només a, a l'estat espanyol, quanta gent haurien d'anar a Madrid per fer la mateixa gent. És a dir, dit això sí que és cert que hi ha una mobilització, però aquesta crida a la mobilització de lo que en diuen indecisos o de lo que en diuen d'alguna doncs, manera dubtosos, etcètera, oi, també n'hi ha que d'alguna manera encara no ho tenen clar i precisament aquestes crides encara els poden fer anar allà més el que durant tot aquest temps l'ANC procurem posar-nos en contacte amb tothom que ho desitgi, que ens demani informació, que ens demani el nostre punt de vista o que ens demani aclariments amb algunes dubtes que es poden presentar. Per tant, la resposta és sí, crec que encara hi pot haver-hi marge de, de, de maniobra. Torno a demanar-te per, per opinió personal. la L'ANC està dins del SAC o dins d'aquest nom de Junts pel Sí. Uh, evidentment, depenem de quin escenari ens deixi el proper 27 de, de setembre. Però per tu és, indis, és condició indispensable que Artur Mas uh, sigui el president. Quin rol creus que ha de tenir en tot aquest procés? Mira, um, en primer lloc et faré dues observacions. La primera és que si, entenc que si en la, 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 el secretariat general les diferents assemblees de l'ANC han trobat o han cregut que aquest és el camí més, eh, més adient per, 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 una, per una imatge d'unitat, doncs em penso que és bo. No tinc, no tinc cap, eh, cap alternativa per pensar que una altra seria millor. Però una que sí que te la faré més a títol personal. Eh, un dels grans mals o de les grans coses que es poden fer amb una, amb una situació, amb un estat nou, és eh, trencar aquesta dinàmica de la cosa piramidal de la, de la, dels partits polítics en el que el que està dalt mana els que estan a sota i els que estan a sota els de sota i això no hi ha qui ho mogui. La part també positiva que veig amb això és que amb una llista d'aquesta transversalitat eh, eh, la llibertat de, vot de, de la gent que no és de cap partit, molt gran. És a dir, imaginem-se qui pot pensar que li farà dir a la Carme Forcadell una cosa que ella no vulgui dir, o qui li farà dir a Lluís Llach una cosa que no vulgui dir, o que li farà dir a l'Enrei és una cosa que ell no vulgui dir. En aquest sentit, crec que ens estem avançant amb allò que molts tenim l'anel de que les llistes no han de ser tancades com aquestes coses i tal. Per tant, vist aquest punt de vista, ja ho trobo positivíssim. Uh -huh. Uh, tornant abans a, al dia de la, la, diada que va estar marcada en aquesta ocasió per l'inici de campanya de cara a les eleccions del 27S, què marcarà la campanya des de l'ANS de Cardedeu a, a, nivell municipal? Com la notarem la campanya a, la nostra vila? De fet, ja tenim una sèrie d'actes i actuacions programades que seguien les, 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 les anteriors, és a dir, tenint en compte que el 27 ja el tenim a tocar eh, molts canvis eh, eh, sobre aquestes coses més o menys programades, ja és difícil. Tret que tinguéssim alguna sorpresa que d'alguna manera ens vinguessin a, a ajudar o a o amoïnar o a fer algun canvi amb aquesta qüestió. Jo crec que el que es tracta a partir d'ara també és eh, mantenir el trem, mantenir d'alguna manera la il·lusió, mantenir la serenitat i el que deia abans, que no hi hagi ningú que per, per qüestions de, de dubtes i tal, eh, eh, digui que aquest assumpte no va amb ells. És a dir, que d'alguna forma és al revés, eh? és un tema que, que va per tothom i és una oportunitat única i que l'hem d'aprofitar i l'aprofitarem. I ja per acabar i aprofitant aquesta il·lusió que comentaves, aquesta oportunitat i de cara amb els ulls, ja diguéssim, el 27S, eh, volia preguntar-te si ets optimista. Abans comentàvem que tu creus que el sostre d'independentistes està, està més alt. Què creus que passarà? Fem una mica de, de prediccions. Aviam, aquí m'és difícil separar el que m'agradaria de, que, de lo que és. Intento ser racional, és a dir, d'alguna manera pensar una mica amb el, cas, amb el cap, tenint en compte tots els antecedents, les, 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 les consultes que s'han fet anteriors, etc. Eh, dit tot això, tinc la, la diria, la convicció que guanyarem i l'esperança està guenfent per molt. No sé si això et, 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 et... Aquest serà el titular que resumirà la la teva opinió d'avui. Sí. Moltes gràcies per ser aquí. Eh, i que espero que vagi molt bé aquesta campanya de fins al 27S. Gràcies a vosaltres per deixar-ns expressar. I potser un altre en el que també hi va ser present i un acte marcat a la celebració de l'11 de setembre que no necessita